Avui us ensenyo una fórmula de presentació que pot ser útil per a tots aquells que esteu començant a parlar català. Diu així: em dic Emma, soc de Barcelona, fa 3 anys que visc a Alacant. El que més m'agrada fer en aquesta vida és ensenyar a parlar català. Et toca. Repeteix amb mi i completa cada frase. Em dic, soc de, fa, dies, setmanes, mesos, anys, que visc a, el que més m'agrada fer en aquesta vida és... Molt bé. Podeu gravar els vídeos amb les vostres presentacions i enviar-los. Us veuré.